Apuntava abans, eh, agramicó una, una una reflexió que crec que és molt positiva, i és que se negocia sempre des de la serenitat, la confiança i la prudència. I això passa sempre per no vetar a ningú. I s'ha xa política testosterònica no forma part de la manera d'actuar de compromís. Nosaltres, des de Compromís, el que hem fet ha sigut interlocutar amb Sumar, eh, hem arribat a un acord i és Sumar a qui li pertoca eh, confluir en allò que acaba sent Sumar. Nosaltres, en el nostre DNA, el que portem sempre és cooperar i interpel·lar a la majoria social. Nosaltres hem fet una negociació amb Sumar. Sumar té ara eh, la possibilitat, bueno, i ho està fent, amb moltes altres forces per tal d'arribar a acords eh, amb altres forces polítiques. Nosaltres pensem que s'ha de respectar el treball que estan fent i, i pensem que igual com Compromís i Sumar hem arribat a un acord, i també ho ha fet Sumar amb altres forces, el fet de que Sumar pugui arribar a acords amb altres forces sempre serà una cosa positiva.